Més coses, les noves tecnologies en fan canviar els hàbits. L'exemple més clar és el dels mòbils, que ens distrauen cada volta més. Buscant la seguretat, al Far del Patriarca, a l'Horta Nord, s'han instal·lat una nova generació de semàfors adaptats a les persones que caminen sense deixar de mirar la pantalla. Són llums incrustades a terra per evitar accidents provocats pels vianants. Joan Miquel Llopis. L'Ajuntament d'Alfara del Patriarca continua mantenint els semàfors tradicionals, però a més ha instal·lat unes senyalitzacions lumíniques ací en terra, adaptant-se als nous hàbits, sobretot de la gent més jove. Està en verd i encara que vagis mirant el mòbil pots creuar amb tota tranquil·litat, per a que no t'atropellen. L'últim informe de la Fundació Mapfre diu que el 98% dels accidents en els quals el vianant és el culpable es deu a l'ús del mòbil. La llum LED, que és una tira que s'ha situat en la part de baix de la carretera, pues augmenta la visibilitat de quan el semàfor està en verd i quan està en roig. La verdad es que es la primera vez que lo veo. Lo acabo de ver ahora mismo, la que te he visto aquí con el micrófono me ha acercado a ver que era exactamente esto. Els mòbils mos porten de cap, als majors i als xicotets. Perquè jo n'hi ha vegades que dic jo, vas a xafar un charco i no te vas a donar compte. Esta nova tecnologia ja s'ha implantat amb èxit en països com Israel, Austràlia, els Països Baixos i a Espanya ja a algunes ciutats. Ara s'uneix al Far del Patriarca i l'experiència és... Viene bien porque vamos mirando para abajo y si hay una luz ahí abajo nos viene bien a todos. Así nos damos cuenta que hay muchos atropellos últimamente. Ves el cambio rápido del suelo y te ayuda mucho a saber cuándo tienes que cruzar. Sí, que vamos todos con el móvil y no nos enteramos del semáforo. L'alcalde ja recomana a altres pobles que se sumen a esta iniciativa perquè... Ací al Far del Patriarca s'ha acabat allò de alça el cap que t'atropellaran.